gens malament. Sí? No? Per velocitat també, si aneu gaire de pressa també s'escapa, perquè el grip està sempre aquí. Proveu! Va, guai. Tio puta, no? Puta, tio! Tio! Això no ho controlo, No, es controla. I com ho feia ell, tio? Els collons pelats. No, pots Tot? tot? Ai, la càmera està tot... Jo penso que és més frenant que accelerant. Saps? A primera? Primera, boig. És molt poc gas. Primer què fa? Aquí on vaig? Ara ves Què així, fes així? cap allà. Sí, ara ves cap allà. Cap a aquell? Sí, cap allà. I què I fa? girar. Primera. Anem fent com un eslalom, i anar girant. Quan arribis aquí, accelera fort. Tu accelera ara. Fort? Sí. Deixa gas, deixa gas, deixa gas. Vale, ja ho he entès. Ja ho he entès. Ara t'ho faré bé, vale? Sí, sí, Ara t'ho no. faré. Però has d'anar molt poc gas, Per això t'ho expliques, deixa gas. Cap allà, cap allà, cap allà. Embragui. Vale. Suau, suau, ja, suau. Cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Ara ho faig bé, escolteu-me, mireu, Xica, deixa gas, deixa gas, deixa gas. No, Marc, si no arribo, no vull fer una bike, Hòstia, tio, m'estic mereixent. No, en sèrio. Una més. Suau! Que cardes, tio. Para ja, para. Hòstia puta. Això. Santa Fira. Gerard, mereix. Jo no. Vaig molt marejat, Oh! Espera. Una més, m'estic marejant, una més. Bé, no, estic molt marejat, tio, en sèrio. Hòstia, m'has col·locat molt, No em trobo bé. L'he marejat. Bueno, conclusión del día. Bien, ¿no? Bien, bastante bien. Sí. Fíjate que eso no se me vayan, pero bien. Contentos. Nos teníamos que quitar de aquí que nos matan. Perfecto. No quieren parar de...